Les festes de Nadal s'assimilaran més a les de l'any passat del que ens imaginàvem. El govern català admet que la situació sanitària és ara pitjor que el desembre del 2020 i aplicarà noves restriccions a partir de la nit de dijous. Es fixa la limitació en les trobades d'un màxim de 10 persones. Cal baixar la interacció, com els deia, també la mobilitat en el conjunt, i és per això que treballem també per implantar els propers dies implementar el toc de queda. Les mesures preses passen també pel tancament de l'oci nocturn i per la reducció dels aforaments al 50% a l'interior de la restauració i al 70% en el comerç, en els gimnasos i en el món de la cultura. El toc de queda s'aplicarà de 1 a 6 de la matinada i ara depèn del vistiplau del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. El que no es tocarà són les cavalcades dels Reis d'Orient ni els casals de Lleure. Però Salut justifica el retorn de les restriccions per aturar l'avenç de la sisena onada. Els positius s'han doblat en només una setmana i estem a prop de marcar el rècord de contagis en un sol dia. Els experts ho deixen clar. Si no es prenen mesures amb caràcter urgent, l'impacte de la pandèmia serà molt pitjor que tots els impactes econòmics, socials o emocionals que aquestes mesures poden provocar. Ara estem pitjor que l'any passat a aquestes alçades. No podem minimitzar les conseqüències del coronavirus sobre la salut individual i la salut col·lectiva. I que els casos s'hagin disparat s'explicaria per l'entrada en joc de la variant Omicron, que podria ser la majoritària la setmana vinent. Si bé aquesta nova soca és més lleu, per contra és més contagiosa i redueix l'efectivitat de les vacunes, sobretot en el cas d'AstraZeneca. Per això Salut insisteix en la necessitat d'accelerar l'administració d'aquestes dosis de reforç. Aquesta protecció, sobretot contra malaltia greu, sobretot contra la probabilitat d'hospitalització, incrementa i molt. Per tant, molt important aquestes terceres dosis. Des d'aquest dilluns, els vacunats amb AstraZeneca ja poden demanar cita per rebre el recordatori. D'altra banda, la tercera punxada per als majors de 51 anys començarà a mitjans de setmana.